Què tal, benvinguts, bona nit. És un luxe tornar ací a este casal. Ja tinc les claus noves perquè vam obrir el dimecres amb Temmo Gadé, amb les Falleres Majors, i ara continuem en aquest espai museístic, un lloc emblemàtic que hem escollit, tal vegada el millor lloc per a presentar els següents protagonistes. Ja saben vostès que les conseqüències del Covid ha fet que nosaltres busquem localitzacions grans per a continuar en aquest protocol de seguretat i per supost que tot vagi correctament. Per això avui hem decidit convidar els presidents o els membres de les falles de secció especial de la ciutat de Gandia. És un luxe poder tindre amb nosaltres en aquesta nit de divendres. Anem a començar des de la meva dreta fins a la meva esquerra. Anem a començar per Pablo Laporta, la falla que s'estrena a la secció especial. I és membre de l'executiva i tresorer de la Comissió de la Falla Corea. Molt bona nit, Pablo. Benvingut a este nou casal que hem inaugurat a Telesafor. Gràcies per vindre. Moltes gràcies per convidar-nos. I Julián Toledo, de la Falla, president de la Comissió de la Falla Plaça del Mercat. Ella sí que té molta experiència a la secció especial. Benvingut, Julián. Bona nit, José. Me vaig a la meva esquerra. Continuem amb Alejandro Banyuls, és el president de la Comissió Falla Vilanova. Gràcies, Alejandro, per vindre. Bona nit, José, bona moltes nit. Gràcies per convidar-nos. I per últim, Juan Martí, qui no coneix a Juan Martí, president de la Comissió de la Falla Plaça del Prado i, per supost, faller increïble, un dels millors i grans fallers que n'hi té la ciutat. Molt bona nit, José. Bona nit, benvinguts als quatre. Anem a parlar de falles, per supost. A este casal anem a tindre aquesta oportunitat de parlar de falles, a parlar de coses que ens interessen, perquè ho tenim ahir ja a la... Sí, dos dies ja estem en falles, anem a parlar de la secció especial i per supost anem a parlar del que va a passar en els pròxims mesos. Nosaltres anem a començar preguntant als presidents, als membres de les comissions falleres de la ciutat, com va la previsió per a aquestes pròximes falles. Jo sé que encara és pront per un poc començar a pensar, però més o menys ja ho teniu, imagine que tot enllestit, no? per a els propers dies de falles. Joan? Estem en marxa, estem en marxa. Jo crec que igual que la meva comissió, els meus companys exactament igual en les seues. Uh-huh. Està tot enllestint-se, està tot en marxa. Pràcticament entrem ja en la recta final, en les últimes setmanes prèvia a falles. Uh-huh. Està sent un exercici diferent, més complicat tal vegada per la situació pandèmica que continua vigent. Però sí que és cert que la gent està responent bé dins de les mesures de seguretat i jo crec que podrem tindre unes falles millor del que a lo millor a priori puguem pensar. Mm-hmm. Alejandro, vosaltres en la vostra comissió sou una de les comissions que més gent té, més fallers, més nombre de fallers. Estan involucrant-se? I no és una crítica, és una reflexió, és a dir, la gent després de la pandèmia, la finalització de la pandèmia, està la gent tornant al casal, està involucrant-se en els actes previs a les falles, o com ho veus? No és una qüestió crítica, perquè no pots, en la situació en la que estem, no es pot valorar ni tildar de crítica. Està sent complicat, els actes no són lo nombrosos que podien ser, està costant agarrar el faller, però no per un fet de desarraigo faller, que sí que podria ser un problema, sinó per un fet de com està dient-se últimament, de fatiga pandèmica o de cansanci o de por, ¿vale? Sobretot de por. Però bueno, continuem en la línia de fer actes segurs, de fer actes als casals, actes a nivell de federació de falles també, i no podem parar en aquest sentit, crec que no podem parar, seria, ho hem parlat en moltes reunions de presidents i d'assemblea, seria un error perquè moure la maquinària ens ha costat moltíssim i frenar-la seria un autèntic descalabro per a tots. Uh-huh. Julián, quin és tal vegada el missatge que podem donar-los a la gent que encara no ha aparegut per el casal o que no s'atreveix per temor, per por? Quin és el missatge positiu que podem dir-li al faller de la Plaça del Mercat, per exemple, que s'acosti a la comissió? Home, nosaltres, com diu també Alejandro, la gent, vull que no tenim un poc de cansanci en aquest tema. Pues bé, intentem fer els actes el millor possible, estem reunint totes les garanties, cuidant tots els protocols, mirant els aforaments perquè tots estiguen bé, fer una cita prèvia també quan tinguem que fer algun acte més nombrós, fer una reserva de la gent que pugui participar, perquè ara, per exemple, tenim una presentació de llibret a la vista, coses que millor podem reunir més gent, pues estem reinventant-nos, fer coses que la gent pugui estar segura, que pugui eixir de casa sense aquest aport social que tenim,
y poder disfrutar de lo mejor posible de los antes que hemos quedado en fins a falles. Molt bé. La Falla Corea, recordem que ha entrat este any a la secció especial, s'estrena, encara que vosaltres ja heu estat en secció especial, sabeu lo que és, però en este any pues, debuteu un poquet en la postpandèmia en esta secció especial. És un risc, és un repte o com ho definiu? Home, la veritat és que està sent un repte per lo que estan comentant tots els nostres companys, no? Des altres comissions, pues ens està costant pel tema pandèmic, vale? Però sí que és de veres que és un repte per a nosaltres estar en categoria especial per lo que suposa per a la ciutat i per a la comissió, l'esforç econòmic en quant al monument i en quant a altres activitats que fem durant tot l'any, no? Sí que és de veres que la gent està responent, vale? Som optimistes, però sí que és de veres que ens falta un poquet d'activitat en el casal, vale? Sí que és de veres que ens falta una activitat en el casal perquè estem com reorganitzant les coses per a que la gent no vega que este postpandèmic o ixa estar tancat i estar, el que deia Julián, pues, sempre empleant totes les mesures de seguretat, vale? I pues, animem a tota la gent que s'arrima al casal per a disfrutar-ne el que queda, no? Que estem en la recta final i animar a la gent que participi en totes les activitats de la comissió, que ens queda ja no res, i per lo menos que vinguen a disfrutar, no? Que és el que volem tots. Julián i Pablo, vosaltres que més o menys esteu ahí en secció especial però que no sou és habituar, no? Entreu i siu, tant Alejandro com Juan estan més acostumats. Quina diferència podríem dir entre secció primera i secció especial? És a dir, en què la Falla nota aquesta diferència i en què li afecta el faller? No sé, per exemple, en una pujada de quotes, no sé. Home, jo parlaria també per la meva comissió, no se va incrementar, quan nosaltres vam pujar en 2016 va ser per un any especial que va crear aquest moment i fins a la fecha estem ahí. Sí que és cert que no, en l'aspecte, per exemple, de la Falla Americana no s'ha incrementat la quota, per això sí que és cert que quan estarà en una categoria especial, pues, pareix que el monument ha d'estar un poquet més a un nivell, un poquet més... Acorde, més gran, més acorde, a la categoria, vale? Sí que és cert que, com sabeu tots, tenim una fórmula de punts, i independentment que a millor alguna vegada tu pugues tindre un pressupost un poc més inferior, i a millor, perquè com a tots sempre ha sigut una falla, podem fer quasi un centenari, i ha sigut molt de primera, sempre. Entonces, quan vols a millor tirar darrere, tens un pressupost a millor més inferior, i per el tema del sistema de punts no has pogut baixar aquest any. Entonces, però bueno, al final me n'he hecho un poc l'acord de lo que és el monument, que és el que marca la secció. Julián, en el teu cas, què és el que passa quan a una comissió com la teua se li dona o se li otorga a ser la millor falla de tota la ciutat de Gandia i tens que defendre ese premi, no? Com passa de ser la millor falla de Gandia a... estar defendent com pugues, aquesta transició... Sí, bueno, va ser un moment molt bonic i vull que això no, el 2017 va ser únic, després de bancar a 11 anys consecutius al Prado va ser un momentazo. Ara, pues, està clar que estar ahí en la plaça que tenim, igual que li passa al Prado, hem de fer un monument molt més gran, no demereixer la millor a la vila i a ningú més, però són llocs que necessiten millor menys volum i trauen més partit a el que tenen, no? Però bueno, independentment d'això, també la part econòmica juga molt, vale? Que en funció. Però bé, al final tenim que defendre en il·lusió, en ganes, per exemple, jo aprofite, per exemple, enguany, tenim un projecte que en base a el que estan els tres companys així, pues jo crec que lluitaré d'una altra manera, perquè nosaltres al final hem intentat reinventar-nos, han tingut un projecte perquè jo personalment aquesta situació repetim un poquet reinats, vale? Han repetit infantils i majors, és un any atípic, són 6 mesos, era una cosa diferent, i ens han reinventat un poquet en el model de projecte de falla, no? Entonces, és una cosa que vam aprofitar, li vam plantejar a l'artista, i volem lluitar per altres opcions que dins de la nostra comissió ens il·lusionem, que participem la gent, que sigui un altre tipus de festa dins de dins, a lo que és el monument, pues ser participatiu per la comissió i algo diferent a lo que a millor estem acostumats a fer. El tema és que vosaltres, per exemple, aquest any no aposteu tant per el monument. Nosaltres tenim una cosa diferent, ¿vale? El monument major, jo reconeix que és una cosa diferent, que es farà parlar del monument del que anem a plantar en Gandia, ¿vale? Jo sí que ho aprofite, perquè va ser algo molt diferent. Ho deixem ahí, no? Ho deixi ahí. No estem parlant de millors de banderí, perquè probablement me pugui quedar fora, però a mi jo podré lluitar per altres opcions, ¿vale? Vale. Entonces, cada uno té que al final saber
en què jugar, en què pot manejar-se i sobretot il·lusionar la gent. Estem super desganats, la veritat, ens venen tot de darrere dos anys tancats, tenim que tindre coses que ens activen i que si participa la gent i al final el resultat del dia 15 pues és el que t'esperes o el que lluitaves, pues millor que millor. Uh-huh. L'altra part és la Falla Vilanova, que ha estat moltíssims anys a la primera secció i de sobte... A segona secció, perdona, tota la raó, disculpa'm, Alejandro, a segona secció i de sobte apareix a la secció especial i no és que apareix a la secció especial, sinó que s'emporta premis consecutius, primers premis consecutius en secció especial, derrotant a la Plaça del Prado, que era, vamos, inderrotable. Què és el que passa en esta comissió que canvia tot tan dràsticament com hem parlat abans en Julián? No canvia res, no canvia res realment. Nosaltres, com bé dius tu, en 2014 vam caure en la nostra pròpia trampa, perquè vam fer nosaltres el sistema de seccions, el vam presentar nosaltres a la Federació de Falles i corresponent-nos teòricament pujar a primera des de segona, lògicament, pues van caure en especial i excepte 2014 que no tingueren en premi ninguna de les dos les falles, mos reinventarem en el sentit de reajustar pressupostos, de reassignar partides del pressupost al monument i apostar molt, molt, molt fort de forma contínua, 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 en una filosofia molt contínua d'apostar, apostar, apostar pel monument, per les dues falles, la falla infantil i la falla major. En canvis d'artistes i tal, ja en 2015 aconseguim arrebatar-li al Prado el que era la, en aquest moment la falla infantil, en un canvi d'artista que mos ha vingut els últims 6 anys magníficament bé, que era Sergio, el meu amic Sergio Gómez. I després pues, també en 2017, en un canvi també d'artista major, com en José Sánchez, pues, apostant molt fort econòmicament, al final no es pot apostar d'altra forma que econòmicament, per les dues falles, pues, venim els últims 4 anys disfrutant de guanyar les dos doblets, que sí que és veritat que el que t'aporten és molta visibilitat i al final pues, hem notat un increment de censo, vale? Des de que portem guanyant de forma reiterada, suposo que és pel fet de que les falles que estan un poc dubitatius de on m'apunte, pues t'apuntes un poc a... Això és un poc com els equips de futbol, no? Si l'equip va bé i funciona i està ahí, la gent va al camp de futbol, o es fa soci o fa... No hem fet ningú estudi aixina de mercat, no? De veure que és aixina, però entenc que és aixina, no? Entenc que és aixina per el tema de noves famílies que hem tingut i tal, que han anat apuntant-se a la falla. Sí. I el cas del Prado és un poc que, no sé, entreu en una dinàmica diferent, no? Perquè apareix una comissió que no esperàveu, jo penso que tal vegada, i que de sobte està ahí, entra, i a més, en aquests primers premis, en aquests doblets, què suposa per a una comissió solera com és la Plaça del Prado, no? que segur sempre una comissió especial. Nosaltres hem estat, com bé has dit, sempre en la màxima categoria que ha existit en la ciutat des de la fundació de la comissió i és una cosa que jo crec que va en l'ADN dels nostres fallers, perquè sí que és cert que al final de les quatre falles que estem en especial, la menys nombrosa és la del Prado, és la que menys censo té. Però sí que és de veres que si tu es planteges, que a lo millor ho comentes en corrillos, del fet de intentar baixar de secció, que a lo millor per censo seria més acorde a lo que som, no volen, o sea, és com morir con las botas puestas. I sí que és cert que després d'aquesta època dorada dels 11 anys consecutius guanyant la falla gran, pues, va entrar la falla del mercat apostant molt fort per el monument econòmicament i va guanyar aquest any, després la Vilanova ja ho havia fet en el 15 en l'infantil, però va canviar d'artista i va apostar econòmicament també molt fort,
I hem estat els últims anys pues un poc ahí veient-nos les cares i l'esforç que igual que fem nosaltres fan ells, i al final pues, ha caigut la sort o s'ha decantat per part d'ells. Però això no deixa de ser al final també molt bonic el poder anar a veure falles de qualitat. Sí que és cert que els últims anys la nostra comissió econòmicament pues, hem tingut unes dificultats i estem treballant molt dur per sanejar-la, per deixar-la diguem, en un lloc d'eixida a l'hora de plantejar un exercici molt més favorable. Estem defendent-nos com podem, jo crec que tampoc ho fem tan mal, vull dir que al final no estem sempre a coincidir que estem en aquesta segona posició. Però bé, nosaltres lluitarem amb les armes que tenim sempre, en el bon sentit de la paraula, per fer la millor falla possible en els recursos que tenim i intentar competir en tot el que puga. Però per supost no ho teniu assumit, és a dir, que teniu aquesta motivació de poder aplegar a guanyar. L'esperança és l'últim que se pierde. És complicat, perquè ja t'he dit que hi ha unes diferències econòmiques molt grans, però la il·lusió, l'esperança i l'esforç sempre està ahí, no? Per intentar-ho almenys, no? Que no quede per la nostra banda. Però per supost apostant per el monument, jo vos pregunto a tots, no? Perquè és una de les coses que el president de la Federació de Falles reclama un poc esta aposta pel monument, perquè les falles al cap i a la fi són monuments que el visitant gaudís quan ve a veure la ciutat de Gandia i no trobar-se en un ninot enmig de la plaça i au, no? L'aposta pel monument és fèrrema, és segura, és fiable per les quatre comissions d'especial, o algun de vosaltres es desmarca i pensa que el monument no és el principal? Jo crec que si estem a la secció especial és perquè apostem per el monument. És el que et dic. Nosaltres estos dos últims anys l'aposta econòmica és més baixa, però per els problemes interns que han tingut. Això no significa que en el moment que puguem pujar-la, evidentment tornarem a apretar en això, perquè és algo que en la Mafalla és la Mafalla és monumentalista per damunt de tot, és una falla que aposta per tot, però és monumentalista per damunt de tot. Clar que sí, però Julián me deia que el seu monument tal vegada no tinga ese pressupost, però sí que pot tindre, a lo millor, pot competir per a guanyar el primer premi d'alguna altra forma, és a dir, amb gent i gràcia, amb, no sé, alguna escena en concret, i per ixa, o és el volumen, és el monument el que al final dona el que siga el primer premi. Jo que comentava que, per exemple, el que és el volum del meu pressupost en guany, el projecte que tenim de falla, no plegarem a l'altura que estan ells, perquè jo reconec el projecte que tinc. Sí que és cert que és un reinvent d'un format diferent, fer algo distint, que siga buscar pues això, pues una crítica local, buscar un ingeni gràcia de com fer algo, traure un partit perquè la gent, un reclamo perquè la gent pugui visitar-te i que vinga a veure el que has creat, no? Que no sigui una monumentalitat, perquè a mi realment en aquest projecte que jo estic en guany no puc, però sí que és cert que jo defenc totalment el monument, perquè el monument és l'essència de les falles. I realment aprofite també aquesta posició de que tendria que apostar-se per la ciutat molt més per a que les falles tinguérem uns grans monuments, perquè som una capital molt important a nivell, ja no de Gandia, de la Safor, de província de València, que ve molta gent a visitar-nos, i per l'aposta de l'Ajuntament, dels polítics o el tema social, hauria d'apostar molt més per a que totes les falles, les 23 comissions, apostaren com a mínim un monument molt millor o major del que podem gastar, perquè nosaltres no som autosuficients a millor de poder plegar a aquests preus. Unes subvencions que cuidar un poquet més aquest aspecte que després reporta tanta vida social i tanta economia a Gandia. Quina fórmula seria, per exemple, o quina fórmula cregueu que podrien fer les falles de tercera o quarta secció per a tindre un monument decent, no? Dentre dels diners que puguin tindre, el pressupost, no? Però tindre un bon monument i no plantar tal vegada algo que no siga prestigi, no tinga un prestigi per a la ciutat o per a les falles de Gandia. La pregunta és difícil. És complicada, però no sé si vosaltres d'especial podríeu contestar-me a aquesta pregunta. Ningú pot donar lliçons a ningú. Des de ninguna sessió cap a ninguna secció. Cada un, des del seno de la seva falla, gestiona les coses com vol. Sí que és veritat que n'hi ha falles que aposten per altres coses diferents, que no és el monument, potser la principal cavallo de batalla d'ells. I sí que és veritat que a nivell de ciutat seria interessant que tots, en cada una de les seccions, com a mínim, fora llamatiu. No vaig a gastar la paraula digne, perquè cada un la dignitat la considera d'una manera diferent. Llamatiu veure totes les falles majors infantils de Gandia plantades.
també és cert que jo reclamo el mateix que Julián, crec que són de les ciutats que més, i vaig a dir-ho clarament, abandonades estem en aquest sentit, en el tema de monuments, en el tema de falles, perquè la ciutat de València, per exemple, en pandèmia ha apostat de forma contundent i clara per el tema de que els artistes pogueren salvar la seva forma de treball i que les falles pogueren salvar també les falles, no? Aquests monuments. En València, per exemple, de forma normal, habitual, en un any normal, es subvenciona el 25% del pressupost d'una falla major i una falla infantil, del pressupost total d'una falla. I en canvi, enguany, per a les falles del 2022, s'ha apostat encara molt més fort i es va dir que s'arribaria fins al 75% de lo que es plantara en el carrer, sempre i quan fora el doble, crec que no sé aixina, de lo que s'havia plantat en el 21. És una autèntica barbaritat, però és una aposta brutal i que no deixa cap tipus de dubte de què aposta l'Ajuntament de València per les falles de València. Així, tenim ajuda, és cert, i ho diré davant de qui siga, i ho he dit davant de qui siga, crec que no hem rebut el suficient recolzament durant aquesta pandèmia. També és de veure que a lo que jo m'unisc a tot el que diuen els meus companys, que també som una falla molt monumentalista, però també en el carrer n'hi ha un debat entre la festa i el monument. I això és el gran debat que el faller de peu pues, és el que valora, no? Si més la festa o més l'essència que és el monument. I aquest debat pues, sí que en les comissions crec que està creant-se aquest debat perquè a lo millor volen menys monument i més festa. No hi ha alguna fórmula per a combinar-ho? És a dir, jo no ho sé. Sí que n'hi ha, però és la manera de gestionar de cada falla. És la manera de gestionar els diners cada falla. Que si li dones més importància al monument, o li dones més importància a la cabalgata, o li dones més importància al llibret, o li dones més importància al festival musical infantil, o a cada activitat que cada falla pues, fa i s'esforç per a intentar fer el millor possible. No? Depèn de la gestió de cada falla, pues està aquest debat i aquesta conseqüència. La cosa és treure diners i cada falla un poc ho destina. Està tot unit. També és veritat que a nivell, si baixes un poc més baix a nivell xustes de districte, pues hi ha xustes de districte molt, molt actives que també col·laboren molt en els falles perquè puguen fer més actes i també puguen desenvolupar econòmicament i socialment molt més la seva tasca. Nosaltres, per exemple, Julián i jo pertanyem a una xusta de districte i se sentim prou paradeta, per dir-ho de forma lleu, en aquest sentit, i hem vist com altres juntes de districte, com per exemple la junta de districte del Grau, la junta de districte de Roig de Corella o inclús la de l'Elíptica, s'han manejat moltíssim més en aquesta pandèmia en ajudar en actes i en cridar socialment als fallers per a desenvolupar actes que la nostra pròpia junta de districte, per exemple. També una altra crítica a aquest nivell, per això reclamem aquesta ajuda, perquè el que diu Pablo, n'hi ha una part ahí de la falla que sempre parla de festa, clar que és compatible, que és compatibilíssim sempre tot, però si vols apostar al màxim en tot, no arribem a tot. I al final el que hi ha al carrer ho disfruten els fallers, però quasi ho disfruten més els que venen de fora que els fallers, i és ahí on ens perdem en qui ens ajuda a nosaltres. Sobretot l'Ajuntament hauria de fer un estudi econòmic de la quantitat de diners que nosaltres manegem, que les falles manegem, perquè manegem a moltes economies. És una de les reclams que hem fet moltes vegades, l'impacte socioeconòmic de la festa de les falles, no sols en la ciutat de Gandia, sinó també en la comarca de la Safor, perquè callarien moltíssimes boques que diuen que les falles... Jo, per exemple, conegueu que sabeu que tinc una empresa vinculada directament al món de la festa, però és que vos sorprendria l'impacte indirecte a comerços com de roba, perruqueries, esteticiens, restaurants, bars, floristeries... O sigui, l'impacte indirecte és molt més gran que realment el directe. El I jo crec que si aquests números es tingueren damunt de la taula, ningú podria dubtar del que estem reclamant o del que estem, de la dificultat xales que estem veient. No? Sobretot vosaltres quatre, que sou quatre falles del centre de la ciutat, és a dir, que més visitants pot haver albergar que pugui tindre per sempre Beniop, amb tots els meus respectes, o Benirredrà, o qualsevol altra falla. Això que diu Juan, que efectivament ho han reclamat de forma intensa i últimament estem manejant-nos en aquest sentit,
touch de forma unificada, que es important dir-ho, repercutiria beneficiosament en totes les fases de la ciutat, claro. En totes, perquè no fa falta que ojalà puguen anar a Beniapa de forma contínua a veure els bons monuments que també planta Beniapa, o Roig de Corella, o el Grau i el Mosquit, que a lo millor sí que tenen més visites perquè és la platja i venen les visites de la platja allí, però repercutiria en tota la ciutat en que remundara en bons monuments. I ahí sí que seria responsabilitat nostra, des 23 comissions, clar, que aquest augment considerable d'ajudes anara al carrer. I no a la festa, sinó al carrer, que a lo millor redistribuiries pressupostàriament tu i apostaries per una part per festa, però que el que vinguera realment és ir al carrer. Al cap i a la fi és una lluita interna que sí, tenen les falles, sí, i que teniu vosaltres en institucions que bueno, jo penso, no?, que a la llarga tot es pot parlar, es solucionar, ja que dialogar, i és molt important, les falles dialoguen, no?, que és fundamental per a l'evolució de la festa tal vegada. Parlem de seccions, perquè la secció especial en este sentit, entren falles i sent unes altres, no sabem com s'organitza i volem que ho expliquem a la gent que està veient del casal ara mateix. Com s'organitza una secció? Què és, o quines bases són econòmiques, pressupost? És a dir, per exemple, en aquest cas Julián o tal vegada Pablo, els agradaria competir en primera secció per a guanyar més premis? Per què estan en especial? I això és el que m'agradaria que explicareu a la gent que està veient el casal. Ho explica perfectament. A mi m'és igual. El sistema que fa uns anys cap ací s'està aplicant és un sistema molt paregut a una lliga, com si podria ser la lliga de futbol. Els que queden primers pues, tenen unes puntuacions i conforme vas baixant en la posició tens més o menys puntuació. I en funció d'aquestes puntuacions s'organitza de l'1 al 23, les 23 comissions. I estais estan en que té que hi haurà un mínim 4 comissions a la secció especial, 4 de mínim de la primera, i, bueno, i així successivament n'hi ha uns baròmetres per a poder que siguin 5, 6 i tal, però mínim tenen que hi haurà 4 en una secció. No? En eixa tessitura, pues, la Falla Vilanova i la Falla Plaça de Prado han demanat la secció especial. Nosaltres probablement per puntuació, si haver de demanar primera, lo millor m'haver pogut quedar en primera, però el que vos deia, i en aquest cas els companys de Corea i de Mercat han demanat primera, però per puntuació tenien que estar a especial sí o sí. I enguany s'ha donat aixina. Julián m'ha intentat escaquetxar-se. Molt bé explicat. Clar, perquè el mínim de comissions en especial són 3 i... 4. Se va canviar a 4. Van canviar a 4. Lo que ha dit Juan és important perquè la inscripció en una secció és voluntària. És a dir, qualsevol falla de quarta secció podria inscriure's en especial si vulguera. Lo que passa és que si després, per a cobrar-les les ajudes econòmiques i tal, n'hi ha un mínim, en aquest cas en especial un mínim, que en primera per exemple és un màxim, ¿vale? de pressupost que tens que tindre per a poder optar a elles. Si no és el primer de les 4, els de darrere pugen, hasta el primer 4. Exacte. Claro. Però m'ho va tocar els dos. M'ho va tocar la loteria. Bé, doncs pues un any sí, en el que aneu a competir els 4 en secció especial i per supost que... El que fomenta és que, per exemple, el pujar i baixar de la secció no és tan fàcil. És a dir, a lo millor tu pots tenir una influx econòmicament i seria molt més còmode baixar a primera, però si tu portes una trajectòria potent dins de la secció, no pots dir, mira, em vaig a baixar a primera i rebentar primera. Claro. Sí. Això és el que garantís és que hi hagi un poc més de... Claro. La mitja de 3 anys és la que te va, la que te marca. No te marca un any puntual, te marca la mitja de 3. Aleshores, vosaltres tots 4 jugueu en igualtat de condicions, a priori, no? Tal vegada... O més semblants. Anem a tope. Alguna en algun pressupost més que l'altre, però... en igualtat de condicions, és a dir, competir per el primer premi i ara ve la pregunta de les falles infantils, no? Ho havien comentat abans de començar d'obrir este casal, en Juan concretament, les falles infantils a la ciutat de València es divideixen per seccions, no tenen la mateixa secció la infantil que la major, així funciona d'una altra forma, però funciona bé així com estem, no? Així va tot lligat i jo crec que estem donats a que sigui així. Aleshores, tu a l'hora de plantejar l'exercici ja saps que has de repartir els teus recursos econòmics per a poder competir
en les dos monuments. Clar, perquè ha hagut anys que falles d'inclús tercera secció, en aquella època, en tercera secció no hi havia quarta, tenien una falla infantil pràcticament de primera, és a dir, o especial. No tenia sentit. No tenia ningú sentit. No tenia sentit perquè s'apostava de forma extraordinària pel el monument infantil i era molt bonic, però és veritat que al costat tenia hagut vegades que la falla major ha sigut més xicoteta que la falla infantil. Entonces, ja fa anys vam establir un acord entre tots en el que la falla major tenia que ser com a mínim un 150% de lo que és la falla infantil a nivell pressupostari o de justificació. Que després siga més realitat o més menys realitat és una altra cosa, però de forma... Clar, en les ciutats grans pues, potser no pot no nota tant, però clar, així siguen 23, n'hi havien falles infantils estratosfèriques i al costat tenia una falla major que desjuïa a la pròpia comissió i inclús a la pròpia reina, per dir d'alguna manera, que és la protagonista també d'aquesta falla. Julián, si no recorde mal, vosaltres vau aconseguir el primer premi de totes les falles de Gandia en secció primera? No, en secció especial. No, vau estar en secció primera. En primera, vosaltres l'any que vam tindre el 75 aniversari. Efectivament. Vam aconseguir... Millor falla de tota Gandia. Com s'explica això? Com expliqueu aquesta situació? És a dir, ja no li pregunta Julián, li pregunta la resta, perquè crec que m'interessa més. Després parlem tu. En la teoria i sobre el paper és incoherent. Perquè si tens un monument en la teoria sobre el paper, la lògica és que si els monuments que més se gasten estan a la secció especial, la lògica diu que a priori tindria que guanyar i ser la millor de la ciutat la que més aposta fa, no? o la que guanya la secció especial, que al final el que es diferencia una falla d'especial a una de quarta és que aposta més per el monument que una de quarta. Sí, ho havien comentat, com les infantils. S'han donat diversos casos, com el del mercat, el Raval també li va passar. Si nosaltres, li va passar. Un també molt especial, sí, apostàvem per tot. Mosquit, no, va ser el cas que va comentar Alejandro, que a mi van tirar un puesto i van deixar descuidar l'altre. Ahí vam apostar per tot. Sí que és cert que a millor dius, tiene que haber estado especial. Claro, porque no está, porque ese año no va a estar en especial. Ese año haber guanyat igual. En especial ja no haber guanyat igual. Sí que haguem pogut estar perfectament en especial perquè tenien dos monuments espectaculars, ¿vale? Per al nostre 75 aniversari. I quan estàvem en primera, pues van ser... Uno va quedar primer, no va quedar la millor falla de Gandia, l'infantil, però la major, sí. Sí, clar. De fet, avui en dia això no es pot produir. Correcte. Perquè no existís ni el premi. Vull dir. Correcte. Ara, la millor d'especial és la millor de Gandia. Perquè van considerar que la millor d'especial és la millor de Gandia. Era la millor de Gandia, no? Sobretot perquè ara també està molt més regulat i molt més mirat, claro, tot el tema de pressupostos. Correcte. Per el tema de seccions. Perquè recordeu que abans de tota aquesta regulació, que la vam viure, perquè estàvem a l'Assemblea en aquells moments també, és que n'hi havia falles de primera que se gastaven més que les d'especial. Sí, claro. Entonces, clar, això... Sí, ara no se pot. En teoria no se pot, no? Tens uns baròmetres que tens que complir. Està tot ja regulant-se per a que tot estigui... Bueno, necessitem que ens apoyen més per a fer més millors projectes. Este és un poc el missatge que estem enviant. Que és molt important. És que és molt important. Nosaltres que estem patint. Jo han patit el que han patit. I el temps que portem reclamant aquesta aposta per la ciutat és que hem d'aprofitar qualsevol moment per a poder fer aquest llamament. És que no podem deixar que la gent i el municipi pensi en les falles. Les falles són molt importants. I després està l'altra, que són falles d'altres seccions més baixetes que aposten per traure diners en activitats, moltes activitats, és a dir, traure de qualsevol tipus d'event que pugui organitzar-se, que puguen organitzar la pròpia comissió i traure d'ahí aquest pressupost per a estar tranquils en la categoria. Però jo crec que això ho fem tots, eh? Jo crec que tots els que estem així tenim una agenda frenètica d'events per a traure... És que no es queda altra. No es queda altra que pencar i buscar i ingeniar i fer festes i sopars i rifes i bingos i loteria extraordinària i loteria no sé què. Ara una tal vegada era més complicada en la pandèmia, però imagina que en projecció de retomar tota aquesta activitat i tornar els diners per a poder evolucionar. És que no es queda una altra. Quina és la fórmula per a que una falla ara mateixa, després d'esta pandèmia, no desaparega? Que hi haurà moltes que a València, sobretot, són falles molt menudetes, que estan en baix mínims, no? I en Gandia també. Què pregunta més delicada acabes de fer? És complicat, però m'arrisqué a preguntar-vos perquè si vosaltres teniu algun tipus de... Per començar, cada comissió
sap el que te dis de casa. Uh-huh. I seria incoherent que jo li tinguera que dir a una comissió inferior lo que, el que té que fer, perquè jo realment no sé la uh-huh. problemàtica que ells poden tindre, igual que ells no saben la problemàtica que jo puga tindre interna. No? Uh-huh. Aleshores, és molt difícil. El que sí que està clar és que, ho parlàvem abans, si nosaltres, que al final som la cara visible de les nostres comissions, que som els que breguem perquè se facin els actes, som els, que, els primers que, si baixarem els braços, uh-huh. quin exemple estem donant als nostres fallers? Diem que tenim que intentar dur a terme tots els actes abans, amb totes les restriccions que calga per a garantir la seguretat, però n'hi ha que tirar-los tots abans. Mm. Perquè si comencem a baixar els braços, si comencem a baixar la pressió de fer els actes fallers, al final la festa anirà apagant-se. I si la festa va apagant-se, l'apatia s'instal·larà permanentment en les falles, en la meua i en la de quarta. I al final acabarem morint. De fet, hi ha algunes ciutats que ens diuen que estan patint i s'ha fet, per exemple, les que no han fet falles en setembre. Oliva, Dénia. Alcira, Oliva... Alcira va fer octubre. Alcira han fet, però no totes les comissions. Han fet que també és una altra cosa que... És un altre punt a discutir, que ja més abans segur que... Però ja anem a debatir-ho, però... Hi ha ciutats com Tavernes que ens consta que està, vamos, costant-los moltíssim, moltíssim, moltíssim activar-se. Activar-se perquè quina problemàtica tenen les ciutats que no han fet falles? És a dir, s'ha quedat el monument ahí, imagine, clar, i no han renovat. La gent no entén per què tens que seguir pagant la quota, la gent no entén per què té que seguir comprant loteria, la gent no entén per què té que anar al casal o ha perdut les ganes d'anar al casal perquè ha trobat les alternatives. Correcte. Lo que antes era el dissabte, bocadillo, bolseta, sopar al casal, s'ha substituït i ha agarrat un costum durant 2 anys que ara és difícil de igual que era difícil trencar aquest costum del casal, ara és difícil trencar la costum que s'ha agarrat. Uh-huh. Jo, sobretot des de la gent de secció especial i primera i tal, lluitàvem moltíssim per el tema de que es feren les falles en setembre. I les falles de setembre han sigut unes falles deficitàries per a tots els casals. Jo crec que per a tots. Deficitàries, però deficitàries... Però ja havia que fer-les, no? Deficitàries de veritat. Sí, no s'ha pogut... No s'ha pogut fer festa, no s'ha pogut fer. No s'ha pogut fer festa, no s'ha pogut recaudar el que tenies que recaudar, però eren estrictament necessàries. Era estrictament necessàries perquè... Havia que cremar, no? Perquè si no, no estaríem... Avui no estaríem gravant aquest programa. La roda té que seguir. Si la roda la pares... se para. Les persones som animals de costums i com bé deia Alejandro, la gent ha buscat altres alternatives. Si jo que me considere, igual que és que estem així, que vivim la falla 24 hores al dia durant tot l'any, me considere faller a tope, m'està costant moltes vegades mentalitzar-me de que n'hi ha coses que les tinc que fer sí o sí. Imagina't una persona que és faller per simpatia, no està tan clavat dins de l'organització de la festa i tal. Mm-hmm. Tornar-li a explicar que n'hi ha que baixar divendres a sopar, que n'hi ha que apostar perquè n'hi ha un acte, perquè vas a presentar els esbossos, perquè vas a presentar el llibret, tot això està costant molt més i s'està aconseguint perquè hi ha molta feina darrere dels equips que estem al capdavant de les diferents comissions, no? Però n'hi ha molta apatia instal·lada en la societat i s'ha substituït tota aquesta activitat que hi havia durant 2 anys i ara, a poc a poc, tens que tornar a acostumar-los a que es faça. N'hi ha que ser optimista i convidar a tota la gent a baixar, a que... Clar, n'hi ha que canviar un poquet del xip tal vegada, no? A intentar normalitzar, la festa i intentar normalitzar el dia a dia, no? No podem estar sempre pensant en coses negatives o en coses perquè vegem a la tele notícies, no? N'hi ha que ser positius, n'hi ha que traure la festa de la manera com es mana la Conselleria de Sanitat, d'estar en totes les mesures, però n'hi ha que ser positius i que la gent baixi a la falla a complir en les expectatives, perquè si no, al final, tot el treball que fem durant tot l'any no es podrà veure reflectit en el carrer. I tal vegada que la gent també té ganes de festa, claro, de falles, té ganes de tornar al casal... N'hi ha que ser positiu. Hi ha una reflexió que vam fer, que la festa, el que és la festa, la part més lúdico-festiva, ¿vale? Això és molt fàcil de retornar, perquè jo crec que tots estem a punt per a passar-nos-ho bé. ¿Vale? Però sí que és de veure que tot el procés previ per arribar a aquests dies grans, a aquesta festa, és algo que s'havia quedat congelat durant 2 anys. Mm-hmm. I a poc a poc n'hi ha que ficar la maquinària en marxa i que la gent se torni a enxufar a la falla. I això està costant.
estem aconseguint-ho, perquè n'hi ha que ser optimistes, com diu Pablo, estem aconseguint-ho poc a poc, però els que estem ahí en la directiva sabem el que està costant-nos. Estem sofrint, estem sofrint. Sí. Estos dos anys són com a 4 o 5. Sí, sí. Màster, és un màster yeah. Accelerat. Un màster accelerat, no, psicològicament. I que ja de per si costa, no? Reagrupar a la gent que treballa, perquè el treball durant tot l'any, convocar o arrastrar la gent a que vagi a fer cavalcada, a que vagi a fer qualsevol cosa o qualsevol activitat preparada, costosa, difícil, trajes per al festival musical, és a dir, que no és una tasca fàcil tornar a la gent altra vegada, això és costum, no? Jo penso el que estava comentant ara Alejandro, que nosaltres que vam fer les falles en setembre, el que està costant-nos, no me puc ni imaginar aquestes falles, aquestes poblacions que no han fet res, que van encara navegant a la deriva, que és el que passa, que ningú me echarà un peu. És que dirà, jo com no has quemat... Jo parlava amb el president de la Junta Local de Dénia, que és amic meu, i m'ho dia, diu, Juan, és que no te pots ni imaginar és que té que ser... el que està costant-nos en Dénia, que la gent comença a fer marxa. I jo li dic pues, i jo pensava, pues, si a nosaltres està costant-nos i estem bregant, i estem ahí, pico pala, tota la setmana per a poder organitzar un acte per a fer el divendres o el dissabte, imagina't si no haurem fet absolutament res sense haver quedat en casa. Claro, haver sigut la destrucció del col·lectiu Fallers. Realment estaríem parats pràcticament fins a la setmana de Fallers. Mm-hmm. Era el que ens faltava, que ens vam fer en setembre. Claro. Tu imagina't ara, estaríem totalment parats. La qual cosa, la decisió que vam prendre en aquella casa de la Marquesa de dir sí, fem les Falles en setembre, va ser la més acertada, imagina't. De fet, sí. N'hi ha Falles que van votar en contra, que després han dit públicament en l'assemblea que gràcies per haver fet les falles, no? O sea, gràcies a la gent que sí que va dir que sí. Sí, perquè ahir, jo penso que parlo de la meva falla. En la meva falla havia molta manera de pensar. Hi havia la persona que pensava d'una manera més econòmica de la falla, però uno tenia que pensar en la festa de les falles. Uh-huh. I al final va primar la festa de les falles, que tenien que continuar i tirar avant. I després de lo que ha passat, crec que van fer una decisió correcta. Uh-huh. I moltes poblacions que no van cremar en setembre, estan disgustats per no fer-ho, perquè van veure que altres poblacions sí que ho van fer, ho van superar, i de la manera que va eixir, que sabien que no tenien que ser unes falles normals, vale? Però sí que respectar les mesures de seguretat i de sanitat, i sí que es van donar compte de que es podia fer a la manera. Tal que... vegada, donar també un poc les gràcies a la Federació de Falles que va fer esta organització perfecta, i després el resultat va estar ahí, no? Ahí va ser pràcticament, i des de la ciutat, totes les mesures, tots policies... Van ser unes falles... Tota la gent va fer tot el possible, perquè de part de tots... Van ser unes falles magnífiques. Des de tot, igual que fem un cuidament d'una altra cosa, també posem que la ciutat es va deixar tota la pell per a poder fer-ho. I van disfrutar d'unes falles que una setmana abans ni els millors somnis pensaven que podien fer-les. Mm-hmm. Van disfrutar de tots els actes, d'una manera diferent, però tots els actes, que això va ser, bueno, total. Juan, queden dos preguntes delicadetes. Venga, anem a per la primera. Dos. La primera, a veure, a Gandia són 23 comissions falleres. Vosaltres, pregunta a les quatre, vosaltres cregueu que hi havia que reestructurar un poc les comissions, és a dir, o tal vegada aposteu perquè hi hagi més comissions, encara més? Quin és el punt de vista? Mira, soc ningú per dir-li a ningú el que té que fer. Cada un tenim que fer examen de consciència i veure la situació en la que ens trobem i cap a on tenim que tirar. A mi no m'agrada que em diguin el que tinc que fer des de ma casa, i no soc ningú per dir-li a ningú el que té que fer des de la seua. Però és el que dic, sí que tenim que fer, començant per la meva comissió, tots tenim que estar fent contínuament examen de consciència de què queremos ser de mayores, hacia dónde vamos i a on volem portar la festa i la nostra comissió, no? Uh-huh. I ahí cada un és lliure d'enfocar-ho, faltaria més, com considero oportú. Crec que les 23 falles que ara mateix estan així a la ciutat són les que tenen que estar, no? José, són les que estan. Són les que estan. El que passa és que la nostra opinió pot ser la que siga. Jo sí que ho he dit públicament, i ho hem parlat en circuits tancats i en circuits oberts, que podria haver una reagrupació de falles, per supost que podria haver-la. Però com diu Juan, no som ningú per a dir qui té que ser i com. És una pregunta a l'aire, és a dir, jo vos ho pregunte d'una manera molt... Jo he parlat obertament amb presidents, en dir-los, i no plantejaríeu això, de juntar-vos tu i tu? Uh-huh. Ostres, pues seria una magnífica decisió si es poguera portar a terme. Com es pot portar a terme això? Sentant-se a parlar. Molt bé. Jo crec que el que ves diguent tu, els últims... Nadal estava pensant, és un tema de congrés faller.
de parlar-lo en les pròximes, en les pròximes eleccions el pròxim, de la federació. Exacte, el pròxim congrés. I parlar-lo obertament, que jo el diga a tu que... Jo no puc dir-te a tu que te xuntes en un altre, però sí que puc fer-te reflexionar i dir, sou 30 falleros, i allí són 50, i en este són 30. Hòstia, si xuteu, feu una falla de 125, 130 falleros i en un barri espectacular. N'hi ha que reflexionar sobre això. En Gandia no fa tant de temps que érem 18 falles. Vale? I el nivell dels monuments d'aquell entonces no és el nivell dels monuments d'ara. Vale? Això, junt a l'ajuda de la part pública, que és una cosa que deurien reflexionar, però clar, parlar des d'ací és molt fàcil. O poden dir, és que tu ho veus molt fàcil. Sí, sí, és veritat, ho veus molt fàcil. Però a vegades n'hi ha que... Nosaltres cada vegada que fem un acte, el primer punt de l'ordre del dia de la executiva següent és mejoras, puntos de mejora o autocrítica del propio acto. I som nosaltres els que mateixos mos intentem millorar. Pues això en el sentit del número de gent i de potencialitat del barri de tal, sí que deuria, jo crec que sí que es deuria de fer almenys una reflexió. I ja per acabar l'última pregunta, estem en un lloc emblemàtic en la comunitat valenciana, este espai museístic del Museu Faller de Gandia. Un espai que, jo no sé vosaltres, en general, el Museu Faller, com esteu veient, com s'està gestionant? Vegueu bé aquesta part municipal que va adquirir en breu, que va adquirir este museu? Com, no sé, m'agradaria saber la vostra opinió. Vos ha dit que anava a fer més preguntes. És l'última, jo crec que és molt important, perquè estem en un lloc envejable a la comunitat valenciana. El museu com a tal és el millor museu que existeix de la festa en tot el territori que es dedica a la festa i per tant del món. Val? Això se va crear amb un recolzament públic brutal i total, total, de forma directa o de forma indirecta, però era un recolzament total. Amb l'evolució de les diferents governs i diferents corporacions municipals, això ha anat modificant-se, fins al punt que això ha arribat a un punt que és insostenible. Perquè jo crec que si els fallers ens haveren dit el cost en el seu moment de lo que costaria mantenir, probablement no s'haverà fet com s'ha fet. No? Aleshores, jo crec que al final això és un bé de la ciutat, perquè l'espai on ens trobem ara, l'espai museístic, és una cosa única en el món. I això n'hi ha que posar un valor. I qui millor que una entitat pública com l'Ajuntament de Gandia que aposte per això, que podria ser un reclam i un atractiu turístic brutal per a la ciutat i que crec que tampoc s'ha, a pesar de tot l'esforç i tota la tasca que tenen el personal de la casa, jo crec que no ha arribat a ser el visible que hauria de ser. No? I per tant, crec que no hi ha un altre camí que no siga que el propi consistori, que siga de la ciutat. Que siga de la ciutat. El que passa, que també hem de tindre molt clar, a qui va destinat aquesta casa. I aquesta casa és per als falleros. I és la casa de tots els fallers, que és el col·lectiu més gran de tota la ciutat, però una altra cosa que no n'hi ha que oblidar-ho tampoc. Aleshores, n'hi ha que quadrar-ho molt bé per a que la gent se pugui sentir orgullosa de tindre això. Vosaltres tingueu l'usufructo, no?, d'este Museu Faller. Home, però el camp de futbol, qui gasta? Que juga a futbol. Sí, exacte. Pues és el mateix. Al final, les condicions inicials han anat degradant-se de forma brutal. Ja he dit, han anat degradant-se en el pas del temps. Sí, ha sigut més sutil, jo. I el que passa és que el que no podem és que casa nostra s'infrautilitzi per part nostra perquè l'utilitzen altres, quan és la casa dels fallers, com bé ha dit Juan. Pues ens quedem en aquest missatge, sí. No? N'hi ha que utilitzar els fallers, tenen que utilitzar esta casa, que és la de tots els 23 comissions falleres, i per supost que tirar-la endavant com un espai museístic és i com un espai d'esdeveniments que utilitzem pràcticament tot l'any així a la ciutat de Gandia. Gràcies, presidents, companys, gràcies per haver estat així i per obrir este casal en nosaltres. Jo sé que teniu un repte important, que teniu molt que treballar, però esperem que el proper any estiguem així també parlant de falles, que es tracta d'això, parlar de falles i gaudir de la festa i que vinguin moltes coses positives i bones. Ho desitgem de veritat. Moltíssimes gràcies als quatre. Nosaltres tornem la setmana vinent amb els presidents i membres de la secció primera, que també tenim molt que parlar, com han parlat els amics de la secció especial. Anem a veure un altre punt de vista, ho farem la propera setmana així al casal. De moment el tanquem, rodem la clau i el tornarem a abrir el proper dimecres amb molt més falla. Parlarem de falles en este casal de Telesafor. Molt bona nit.